S'assenyalo dintre l'aigua, es faig així, què voldria dir? Que ho estem veient. O blada. I si faig així, variada, perfecte. Ull de color daurat serà la dorada. Molt bé, és aquest d'aquí. Doncs avui jornada de snorkel amb accessibilitat universal. Vaig a provar a fer snorkel per primera vegada. Doncs amb moltes ganes d'entrar a l'aigua i passar-ho bé. Molt bé, què li has posat als peus, Xènia? Doncs uns flotadors, per veure si així les cames poden surar més fàcil. Què li estàs posant, en Sandy? Armilla. Molt bé. Sandy, ganes o no? Moltes. Bueno, Lluís, preparat o no? Sí, preparadíssim. I a més amb molta emoció. Per què? Bueno, perquè jo feia 2 anys que tinc la lesió i no havia pogut anar mai al mar. Em feia jo aquí amb vosaltres pues, em sento un mes de la colla. És que ets un mes a la colla. Sí, però molt bé, una sensació. Això és com un criu petit quan passen els reis. Doncs escolta, De veritat, anem cap a l'aigua, no? allà on t'ho diguis. Ha anat molt bé, ha sigut molt Sí? guai, molt així, molt de relax. Saps què? M'ha agradat molt, que Què? tu quan estàs a l'aigua Sí? estàs com superautònoma. Sí. No necessites ni que t'estiguin agafant, que pots fer el mateix que fan els altres i això m'agrada molt. Recomanable o què? Molt, Sí? ha sigut molt guai, eh? A més molt fàcil, com molt fàcil.